bona lletra, amb Vicent Ussó. Benvingut, Vicent. Hola, gràcies. La bona lletra, sí, preparats, així en la llibreteta per a prendre notes. Avui sobre què he de prendre notes? Avui parlarem de com el sistema de valors del narrador es pot projectar a través de la seva actitud, a través de la seva manera d'explicar la història i condicionar la interpretació dels fets que farà el lector. Això sona important, eh? Sona important, eh? Sí, ho és, de fet ho és. Per això, per entendre-ho, hem de partir de la base que el narrador estableix sempre una relació amb els personatges. Això vol dir que s'interessa més o menys per ells, que els segueix més o menys, que els fa més o menys cas, no?, per dir-ho així. I d'aquesta manera simplement ja pot començar a condicionar la relació dels personatges amb el lector. Segons com ens els presenta, segons l'atenció que els dedique, el lector empatitzarà més o menys, els coneixerà més o menys amb ells i per tant s'identificarà més o menys amb ells. Clar. Podries posar un exemple per a... Sí, per exemple, Madame Bovary, que és una història molt coneguda, explica, com sabem, la vida d'Emma Bovary, una dona que viu en un poble de províncies, s'ha casat en un metge que residís allà, i la dona vol aspirar al gran món i per tant considera que viu en una gàbia, i per eixir de la gàbia, per a anar assolint el gran món, el que farà és buscar-se una sèrie d'amants i per tant ser infidel a Charles Bovary. Aquí, curiosament, el narrador sempre ens presenta com una persona bondadosa que passa molt de compte d'Emma Bovary. El narrador en aquest cas no pren absolutament partit. De fet, Flaubert era partidari del narrador invisible, és a dir, un narrador que desapareix en la mesura en què és possible per a que el lector establisca relació amb els fets de manera directa i no tinga la sensació de que està accedint a ells a través d'un intermediari. Però, malgrat que el narrador intenta desaparèixer, el lector acaba prenent partit per Emma Bovary. I per què? Doncs perquè el narrador segueix tot el temps Emma. Per tant, coneixem què fa, coneixem què pensa, coneixem quines són les seues penes, quines són les seues ambicions, les seues il·lusions. En canvi, de Charles només sabem que és una bona persona quan apareix, que és molt poquet, i per tant no sabem res més. Per tant, només aquest fet de dedicar-li més atenció a un personatge és suficient per a que el lector prenga partit per ell, no? Per ell, clar, és que és molt difícil, mantindre's d'una manera neutral, encara que ho intenten. És impossible, tot i que ho intenta, perquè hi ha narradors que, contràriament a Flaubert, el que fan és intervenir d'una manera directa i clara i amb la intenció de condicionar perfectament el lector, no? I si vols podem escoltar un exemple on ocorre així. Clar que sí, anem a escoltar-lo. Adoptat el pla, totes les monges es van posar a l'aguait per sorprendre al pobre Colomí, que vivia enterament descurat. Una nit, que havia citat el seu amant, les pèrfides sentinelles el veren entrar a la cel·la i convingueren que fora millor deixar-los gaudir dels plaers de l'amor, abans de moure massa renou. El Colomí. El Colomí. Aparentment... El fragment de quina novel·la, de quina obra és? Pertany al Decameró de Giovanni Boccaccio, és un dels relats, i explica la història d'una monja, el pobre Colomí, que esmenta Boccaccio, que és una monja jove, que està interna allà en el convent, i que vulnera les regles de castedat, d'aïllament, etc., perquè reba a la seva cel·la un amant. Per tant, segons les normes de la moral vigent en època de Boccaccio, ja no diguen la nostra, seria culpable. Clar, i tant. I en canvi, les monges que la denuncien, les que la descobreixen, decidixen que esperaran a que estiguen en plena activitat per a justificar la falta, diguem, d'entrada, segons la moral vigent, haurien ajudat a fer justícia. En canvi, el narrador es posa del costat del pobre Colomí, el mateix adjectiu o la manera de designar-lo ja ho indica. Justifica la seva acció i ens la presenta com a víctima d'una conspiració en contra seua de la resta de monges, no? La conseqüència quina és? La subversió del sistema de valors, és a dir, el sistema de valors vigent en aquella època indicava que s'han de respectar les regles, en canvi el narrador fa que nosaltres prenguem partit per la transgressora i que condemnem a aquelles persones que intenten restaurar la justícia, efectivament. Per això els llibres són tan perillosos, Vicent, perquè poden subvertir el sistema de valors imperant i ni te n'adones. Efectivament, perquè si ara estem parlant simplement del sistema de valors dins d'una història, imagina't quan això té repercussions en la societat real. Aleshores, el narrador pot actuar de la mateixa manera, pot condicionar el lector i això pot tindre conseqüències en l'actitud davant els poders, etc. Però no sols se pot condicionar d'una manera tan oberta com fa Boccaccio, que és la seva intenció clara és aquesta. Es pot condicionar, diríem, de manera un poc indirecta a través del to que utilitzem per explicar la història. No serà la mateixa història, ni el lector la percebrà igual si utilitzem un to satíric, com un demotiu, com si ressaltem els efectes més dramàtics, o
si ens riem un poc de tot plegat. Segons el to, segons la percepció que tindrà el lector a través d'aquest emprat pel narrador, una mateixa tragèdia pot ser vista com una tragèdia, és a dir, com elements molt durs, o fins i tot podem riure'ns de la tragèdia que expliquem, no? I segur que tens un exemple. Tenim un exemple, sí, senyora. I l'escoltem de seguida. Sempre que Will treia el gos a passejar, o per ser més precisos, quan el gos el treia a ell, o per ser més exactes, quan la senyora Wilt es deia a tots dos que se n'anaren de casa perquè ella poguera fer els exercicis de ioga, Harry sempre seguia la mateixa ruta. De fet, el gos seguia la ruta i Will seguia el gos. Sí, així n'hi ha un to prou burleta. Prou burleta. El fragment correspon a Wilt, a la novel·la que va fer famós Tom Sharp, i on veiem el protagonista pobre en aquesta tessitura. Sí, perquè ell és un pobre desgraciat al que li passa de tot i que en realitat, si fórem bones persones, hauria de mereixer la nostra pietat, la nostra commiseració. En canvi, el to que utilitza el narrador, la manera d'explicar-nos i de presentar-nos els fets, fa que en lloc de sentir llàstima ens riguem i ens burlem del pobre Will, no? La raó és això, que el narrador ha decidit que el to del relat ha de ser aquest. Així que no només és important triar el narrador, que això ja m'ho has fet entendre, sinó que també s'ha de decidir en quin to s'expressarà. Sí, és tot un conjunt, és a dir, la veu és una, però també la manera en què enfrontarà el narrador els fets, la manera en què ens els presentarà és una altra de les decisions importants. I ha de ser coherent amb l'efecte que volem aconseguir, perquè el lector no percebrà igual la història si utilitzem un to com si n'utilitzem un altre. I una qüestió important és que la decisió és transcendent, perquè després haurem de mantenir el to durant tot el relat. No tindria sentit que ara Tom Sharp fera que el narrador ens explicara, ens volguera fer creure que Will mereix la nostra pena, perquè ens l'ha presentat d'una manera que això ja és impossible. Això forma part del pacte que hem comentat de vegades, que s'estableix entre l'autor, a través del narrador, i el lector. És a dir, quan comencem a llegir, de manera implícita, veiem quines són les regles del joc. Entre les regles figura també el to que utilitzarà el narrador, i que per tant l'haurem de mantenir per a que el lector no se senta desorientat. Molt bé, una cosa més que sabem. Arribem al moment que dediquem als oients i a relats que ens fan arribar, i si estàs pensant en enviar-ne un, redacta'l i envia'l, i per favor segueix aquestes indicacions. Escriu un relat que dure com a molt 1 minut llegit a ritme normal. Grava'l i envia'l en una nota de veu al 687 61 68 90. Envia una altra nota de veu presentant-te i dient el títol. I anem a escoltar de seguida el relat d'avui, que la veritat no tenim massa dades perquè no envia presentació, així que l'escoltem directament, el relat. Era un col·legi trist, estava prohibit estimar. Mestres xiquets i pares tristos, invisibles barreres imposades per intolerants, mesquins i autoritaris poders caducs els mantenien allunyats. No podien acostar-se, ho desitjaven, no podien abraçar-se, ho necessitaven, no podien agafar-se de les mans, ho anhelaven, no podien somriure, l'havien oblidat. Cerdia arriba un ancià sense mirada, sense ulls, sense mans, sense cos. Era un ente estrany, quasi transparent. Solament alguns xiquets podien veure-lo. L'observaven moure's, arrossegar-se. Fins i tot a alguns li donava pena. No obstant, una missió li va ser encomanada, una missió que li costaria la vida. Havia de destruir les barreres i els murs imposats. Al poc temps va desaparèixer. Els mestres, els xiquets i els pares somreien. Tots s'abraçaven, es donaven la mà. Podien acostar-se els uns als altres. Podien fins i tot estimar-se. Des de l'altre món, l'en sense vida va trobar la pau. Este és el relat de Vicenç, que sí que sabem el nom, però no el títol li l'he posat jo. Sí. Destaca sobretot l'ambientació tètrica, no? Fúnebre, que a més el resson que està explicat encara ens fa pensar que estem en el col·legi però abandonat, no? Si ressonaren les parets. Tot s'articula al voltant d'un misteri, un misteri que té que veure amb aquesta ambientació, i que se centra en quina mena d'ésser és aquell que apareix, que curiosament és un ésser que no té cos però té aspecte d'estrany, no? Que a mi em recorda una definició meravellosa que vaig llegir en el TVO fa molts anys, on intentava explicar el no res i dia que era una llonganissa buida a la que li havies llevat la pell, no? Doncs així estem igual. Estem en un ancià al qual no té cos i per tant no sabem molt bé com sabem que és un ancià. En tot cas, la interpretació que fem la triem nosaltres, els lectors, ell ens proposa i no ens soluciona quina mena de ser és. Podem utilitzar-ho per la via, podem interpretar-ho per la via
diguem, literal, més realista dins del que és possible, o podem acudir a una interpretació metafòrica i pensar que allò és un símbol d'una cosa més transcendent. Però en tot cas ho deixarem per a que els lectors facin cadascú la seva interpretació. Cadascú la seva lectura. Moltes gràcies, Vicenç, pel teu relat, que jo li he posat Un col·legi trist. Espero que el parega bé. I a tu, Vicenç, fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Adeu. Adeu.